El Partit Popular està presentant una sèrie de projectes empresarials que suposen de facte la privatització del litoral de la capital castellonenca. Després de l'anunci d'alçar hotels i comerços en l'aeròdrom i en la plaça del Grau, ara insisten en la privatització de l'espai públic en el port de Castelló. Està clar que el Partit Popular està buscant nous espais per exprimir el patrimoni de ciutadans i ciutadanes a canvi de que els seus amics seguisquen fent negoci.